Bombons inclusius per tastar amb el cafè. L'associació ISOM ha presentat aquesta nova proposta gastronòmica que a partir d'ara s'oferirà de manera habitual a l'espai cultural tarambana. L'associació, que treballa per la inclusió de persones amb discapacitat i risc d'exclusió social, veu un doble benefici en aquesta proposta. La idea és que a l'hora de consumir la gent ho consumeixi per, per la seva qualitat, pel disseny i perquè és un producte original i, i que és molt bo. Per ells eh, els hi dona una oportunitat de formació, una oportunitat de lleure, i, i a més a més veure que el que ells fan té una sortida i que, i que es ven. La iniciativa és positiva per totes les parts, especialment pels cuiners que formen part de l'associació i que a partir de setembre podran comptar amb un obrador propi. Jo bueno, ja sento molt bé i molt satisfeta i molt contenta de que, la, que provin aquests bombons i que, y que s'agradin. Bé, bé i, i estic molt Bombons de neules, de contró amb dronja o de pinya amb festucs. Són part de l'assortiment que el Tarambana oferirà com a postre estrella. En total, 7 varietats de xocolates per degustar amb un bon cafè.